aquest any. Tisted, segurament a llac. Whitby i aquest tub també estaran abans, segurament. Però bé, a veure si no caic, perquè si no, cagada pastoreta. Puta merda, tu. No, aquí es veu que no, que cap al sud no ha nevat. O ha nevat, però s'ha desfet. No crec que s'hagi desfet, perquè fot una rasca que no. El que sí que m'ha sorprès és que els molins de vent estan aturats, tio. Sembla que des que estic aquí no havia vist mai els molins, les rellonces dels molins aturades, tio. I això és una cosa... Serà pel fred? Serà perquè no fa vent? Una miqueta de ventet sí que fa, Però mira, els molins estan aturats, tu. Ja es fa de nit. Res, que em volia fotre un berenar de Nadal amb cloc. Bueno, de Nadal. Estem a novembre, cony. I que a més que el fan massa el cloc dels collons, tu. És aquesta beguda de l'hivern que ve d'Alemanya, em sembla. Està feta de rom i vi. Vi negre i vi blanc. Tinc dels dos. Aquest és de vi blanc i el vi negre. Però a més que el fan massa, això no es pot prendre. Així que em fotré una cervesa... no es veurà... merda. Aquesta té menys graduació, no es veu, no? Té menys graduació, 1,7. M'he comprat dues marques i és més dolça. És cervesa Jule All, però que a veure, que és cervesa amb sucre, tio, jo que sé. I això, xocolates, les caneletes daneses, això és Pepernodel, una cosa així, i Neile, una cosa així, no sé com es diu. Tot això ve d'Alemanya o de por ahí. Però bé, és tradicional. I bé, doncs res, bon profit, tu.